Situada a la part nord de França i amb més de 2 milions d'habitants, París és una de les ciutats amb més prestigi a escala mundial. La capital de l'estat francès es projecta cap a la resta del món amb la Tour Eiffel convertida en el símbol de la ciutat, una icona i alhora una marca de país. És, en l'actualitat, un referent turístic que rep anualment milions de visitants. Així, els habitants de París conviuen amb un model de ciutat que, a banda de comptar amb un patrimoni històric incalculable, ha de generar de forma constant patrimoni cultural d'avantguarda. Capítol 1. Ciutat Museu. Not that expensive. New York is more expensive. I think after London, it's The most expensive in Europe. city in Europe. Expensive. París, a més de la capital d'un dels estats més importants de la Unió Europea, és una ciutat que gestiona un gran nombre de visites de forma continuada. A banda d'unes xifres de turisme interior molt elevades, el nombre de visitants procedents de l'exterior es compta per milions. La ciutat francesa ha heretat molts elements dels diferents àmbits culturals, l'art, la història, el pensament, però també cau en l'antiga necessitat de generar nous recursos. És així com trobem un model de ciutat romàntic que recorda una identitat encara viva, enfront d'un estil modern que complau els parisencs. La Tour Eiffel, el Louvre, Versalles, la Bastille, Napoleó o Robespierre. Són substàncies de culte creades en el passat que s'han de mantenir. Alhora, la ciutat genera una sèrie de substàncies noves, com ara el Pompidou o la indústria del cinema, que generen un ambient que és propici a la creació del contingut cultural d'avantguarda. D'aquesta manera, París ofereix als turistes una quantitat exagerada de substàncies culturals, destinant molts dels recursos econòmics cap a aquesta activitat, amb la finalitat d'obtenir el major nombre de visitants generadors d'ingressos. Però és cert que, en molts viatges, les ciutats museus deixen al descobert contrastos evidents. En el cas que ens ocupa, trobem la Borsa de París i el barri de les finances, conegut com la Défense, que reflexen d'una manera figurativa, amb grans pantalles i gratacels, una salut econòmica envejable. Podríem dir que aquest interès per l'estabilitat de la seva economia converteix a França en una mena de baròmetre europeu. Per l'altra banda, trobem l'àmplia perifèria de la ciutat. París és una de les ciutats més riques d'Europa, amb una renda per càpita per sobre de la mitjana del continent, que competeix amb les més elevades del món. Això té unes conseqüències en els ciutadans. Per una banda, genera una barrera salarial entre les classes, que s'ha d'afrontar amb mesures de caràcter social, com descomptes per a menors de 27 anys i ajudes per a majors i els estudiants, i en allò públic i per la cultura. També podem observar que aquesta desigualtat econòmica entre diferents països pot arribar a generar visions particulars sobre el valor de l'euro. ¿Un euro es lo mismo aquí que en Alemania? Por supuesto que sí. Lo que pasa es que las políticas económicas son diferentes. Por ejemplo, si vas a un país que tenga un IVA más alto, se llame como se llame, ese impuesto en ese país. Obviamente, ese país va a tener unos productos que van a ser más caros que España, por ejemplo. Pues ahí sí que se nota, hay una diferencia de precio. Igual que en el impuesto sobre la renta de la persona física, y todas esas cosas vienen a condicionar los precios de la venta al público. Y es la diferencia entre un euro alemán y un euro español. Pero si falla en la mente de las personas que un euro en Alemania es distinto a un euro en España, entonces está fallando la Unión Europea como institución. En París, por ejemplo, la diferencia de clases sí que es muy alta. Obviamente las ciudades más cosmopolitas pues tienen barrios con muchísimo dinero, inmensidad de dinero, y otros pues
que después te llega a fin de mes y se nota. Pero claro, el paro en París, pues tú buscabas trabajo y encontrabas trabajo. Del de Valencia sí que puedo decir que es carísimo y unos servicios muy reducidos. Pero claro, venías acostumbrado al metro de París, que también es carísimo, en zona, lo que aquí conoceríamos como zona A, o lo que digamos, un centro urbano, eran 67 euros mensuales. Ahora que siendo joven y todo eso tenías autobús y metro y después otra cosa que se llamaba Egoer, que es como los cercanías. Los fines de semana para menores, bueno, como aquí el Carnet Chove. Entonces podías ir a Versalles, podías ir a Disney, podías ir a sitios que están lejos a priori y que te salían gratis a fines de semana. The budget of culture is lower than before because they have to spread the money for more important things. What I know is as technicians or artists or musicians, we have a statute when you have to work 500 hours for a year, so you can have some help every month with money. It's like, I don't know, like 900 euros. No, it's totally depend of how much you earn if you Yeah, want okay. to. So yeah, but for making economics, they wanted to erase the statue, so to erase the money for the people who works, because they said that we were just trying to take advantages of it. So this happened this year, and everybody was mad, and it worked. It's been removed. The idea of erasing the statue, it's been removed. So yeah. This is called SMIC, SMIC, and it's 1,100 euros every month. 1,100, yeah. La cultura, a vegades generadora d'identitat, pot ser una veritable ferramenta de poder econòmic. Naix, de manera general, amb la finalitat de trencar allò establert i necessàriament amb un relat posterior. Quan parlem d'una ciutat-museu, ens referim a un model de ciutat que gira entorn d'aquest relat, també anomenat espectacle. Des de segles enrere, aquest s'utilitza com a atractiu per relligar els turistes. Però quina és la clau d'aquest èxit? En el cas de París, resulta evident que s'ha tematitzat la passió i els fonaments de la cultura europea moderna. Els valors, com la raó i l'amor, sonen com un reclam molt fort, però hi ha més. La distribució de la ciutat, l'arquitectura, l'oferta de museus i tot allò objectable són satisfaccions substitutòries de les pulsions del subjecte modern acostumat a la cultura de masses. D'aquesta manera, elements com la Gioconda o l'Arc de Triomf són l'objectiu d'aquests milions de persones que visiten la ciutat per trobar la felicitat.